tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit, sembrant la idea que mai podrien collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. Innocents, esmunt, el somni duem ben closa dins del puny. Arriba el gran